Amb aquesta calor a ningú li ve de gust cuinar, oi? Doncs jo vaig encendre el forn que et ve de gust fer unes galetes, tu. Aigua calenta i mantega en un bol. I afegeixo farina d'ametlla, que li dona un toc boníssim, i de la normal o les que tingueu per casa. Sèsam torrat, sal, una mica d'impulsor, pel sucre jo n'hi poso de moreno i el trituro una miqueta abans, però això depèn de com us agradi la textura. Ho barregem bé i el toc secret, un rajolí de vanillo. Deixem descansar la massa i mentrestant preescalfem l'infern fet a electrodomèstic i bevem aigüeta per aguantar el tipus. Ara fem boletes. Les col·loquem en una safata de forn ben separades entre si i les aixafem amb un plat, un got o el llibre de geografia de primer de batxillerat. Decorem amb més sèsam, o encara millor, trossets de xocolata, deixem que es coguin uns 15 minuts i en gaudim amb els peus en remull. Adéu-siau!